Ho tenim tot, un nou interior, amb un toc acollidor. Quina calefacció. Pa-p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 a. Si ho somies, ho tenim. Bona nit i benvinguts a l'entrevista de Televisió de Girona. Avui tenim un convidat de primera categoria i no és ni més ni menys que el conseller d'Universitats i Recerca de la Generalitat de Catalunya, el senyor Joaquim Nadal. Benvingut. Gràcies i bona nit. Conseller, avui ens presenta el seu últim llibre, Confitura de vidre, que és un assaig íntim i commovedor dels records i les sensacions. Què pretén transmetre amb aquest llibre? Bé, jo vaig escriure aquest llibre ara fa un any i mig, abans d'entrar justament al govern de la Generalitat, i el que tractava era, d'una forma molt desinhibida, explicar això. Sensacions, emocions, gustos, i ho vaig estructurar a través dels cinc sentits. I aquesta arquitectura d'aquesta autobiografia intimista, doncs, ajuda a donar-li un to ordenat de les vivències, molt en la línia del que podríem dir-ne en la introducció. Parlo del rebost dels records, per dir que jo vaig d'un rebost on hi ha les coses que es conserven d'un any per altre i que han d'estar relativament en fresc o fora de la llum, les conserves, etc. Doncs és una mica això, no? Com anar triant d'aquest rebost i estirant del fil dels records per transmetre les emocions. Això lliga amb les característiques de la col·lecció, que és la joie de vivre, la joia de viure, el goig per la vida, els plaers de la vida. I el que tractava era d'això, de transmetre instants de felicitat, sabent que la felicitat és sempre efímera. Aquests instants també moltes vegades en el llibre es transmet la sensació de que s'ha de voler aprofitar els petits moments de la vida, les petites coses. Els petits moments i els bons moments, i això ho exemplifico, per exemple, en els moments de caure malalt, no? Quan estàs malalt, tens molta febre i has de fer llit i no serveixes per res, trobes molt malament. Quan al cap de dos dies ja estàs bé i han funcionat els antibiòtics, però encara no et pots comportar normalment, no pots sortir al carrer, comença a ser plaent perquè fas llit, mires per la finestra, mires la televisió, llegeixes un llibre i et vas trobant bé. I a mesura que et vas trobant més bé, recordes que et havies trobat molt malament. És el joc de contrastos. De contrastos, sí, que bé que s'està quan s'està bé. També ho faig servir l'exemple del mal de queixal, no? Quan tens un mal de queixal no ets bo per res. Quan deixes de tenir-lo i te'n recordes, dius que bé que estic ara, no? Bé, aquest és un joc que forma part d'aquest exercici que és autobiogràfic i literari. El rebost dels records és una metàfora i el llibre en té moltes de metàfores. Per exemple, el títol del llibre, Confitura de vidre, n'és una d'elles? Més que una metàfora, Confitura de vidre és un record molt directe de la gelea de codony que feia la meva àvia materna i que ell en deia confitura de vidre. I amb codony, la gelea és consistent, és brillant, és turgent, és vermellosa, és gelatinosa i no és ni codonyat, això que en dèiem membrillo abans, ni confitura de codony. És gelea de codony, i la gelea de codony té una consistència específica. Bé, doncs la confitura de vidre és la primera narració que vaig escriure com un exercici literari. Vaig veure que em sortia i que abocava coses i que no queia en la trivialitat i que tenia un cert interès, i a partir d'aquí em vaig engrescar, de tal manera que en l'engrescament successiu els cinc sentits no apareixen en l'ordre en què els apreníem quan érem petits. Quan érem petits dèiem vista, oïda,
olfacte, gust i tacte. Ho deia en castellà, a més a més. Molt bé. Doncs l'olfacte i el gust estan girats. És a dir, un dels dos passa davant de l'altre i s'altera l'ordre. O la oïda, no ho sé ben bé. Però trenco la mnemotècnia de quan érem petits. Amb l'olfacte, per exemple, fa referència a la fum de les llars de foc. Sí, fa referència al fum bo i al fum dolent, no? El fum d'un altra vegada els contrastos. El fum d'un incendi o d'un foc en un magatzem de pneumàtics de cautxú fa pudor, més aviat. El fum de la Torres quan feia fum, tu ja no te'n recordes, la fàbrica de pasta de paper de Sarrià de Ter feia una pudor immensa, i explico que aquesta pudor, segons bufava el vent, entrava a la nau de la catedral. Quan deixen de produir pasta de paper i la importen, desapareix aquesta pudor. I, en canvi, el fum d'una llar de foc és un fum domèstic. És l'olor del torrat d'una torrada. Un altre d'aquests sentits que fa que te'n recordis dels moments. Exactament. Els moments de la infantesa, els moments tendres, de felicitat. Sí. També fa referència a la mirada. Parla d'una mirada de prop, una mirada de lluny, una mirada neutra. Però en el cas de la política, quina mirada ha de tenir un polític? A veure, la meva mirada és una mirada sempre de proximitat sense perdre de vista el marc general. Ho és escrivint i ho ha estat sempre també en la política. De tal manera que jo puc alhora passejar per un carrer de Girona o de Barcelona, allà on sigui, i collir un paper que em molesta la vista si només n'hi ha una terra, si ja ho veig tot emmerdat ja deixo córrer, no? Però si veig que hi ha una cosa que em molesta la vista, tinc la pulsió d'anar-ho a collir i tirar-ho una paperera. I alhora penso en els problemes generals d'una ciutat i com s'ha de gestionar la neteja d'una ciutat. És a dir, com fem que una ciutat que té una imatge de ciutat bruta recuperi la imatge de ciutat neta. I, per tant, mirar de prop i mirar de lluny. Mirar els jardins, mirar la bombeta que s'ha fos, però mirar si la ciutat està ben il·luminada. Per què ha d'estar ben il·luminada? Perquè és un motiu de seguretat. I una ciutat mal il·luminada incita a la inseguretat. I la inseguretat és mare de, diríem, actituds delictives, robatoris, etc. S'ha de tenir tot en compte perquè una ciutat funciona bé. La mirada és polivalent i polièdrica i s'ho mira tot. I jo, la mirada d'un polític, vull que sigui la meva, del detall i la perspectiva. El panorama general, el marc, quin és el programa polític per resoldre un problema i el problema concret. Perquè el problema concret és el que permet aterrar, tocar de peus a terra. La política a vegades voleia. I el ciutadà reclama coses que es puguin veure i tocar. Tornem als sentits, en un cert sentit. Veure i tocar. Jo vull veure que això que em promets serà. Jo vull veure que si dius que netejaràs el carrer, el neteges. Jo vull veure que si dius que faràs una nova línia de ferrocarril entre no sé on i no sé on, ho faràs. I si no, no facis falses promeses. La confiança en el polític. I aquesta mirada, com comentava fa un moment, fa un any que l'està aplicant com a conseller d'universitats, un any i tres mesos, d'universitats i recerca. Com ha anat aquest primer període? Jo he de dir que quan el president Aragonès em va proposar ser conseller de recerca i universitats, vaig dir que sí, a cegues, em va fer molt feliç. Acabava de jubilar-me de la Universitat de Girona. Vaig participar en la inauguració de curs justament 13 dies després d'haver-me jubilat i ja com a conseller. I al llarg d'aquest any i una mica més m'he adonat de la dimensió dels problemes, però em sembla que hem sigut capaços des de la conselleria d'abordar-los amb claredat, amb valentia i amb voluntat de resoldre els problemes sense falses promeses. És a dir, venim d'una etapa dolenta, sí.
Venim de manca de recursos, sí. Venim d'una certa desinversió, sí. Ho estem revertint, sí. I per tant, estem aconseguint redreçar la situació en molt bona mesura, sí. I l'any que ve, vaja, el que ara acabem de començar, més. També un dels temes de les universitats catalanes és que han desaparegut del rànquing de Xangai, de les 200 millors universitats del món. Però quina és veritablement la situació de les universitats catalanes? Mira, primer sobre els rànquings. N'hi ha de molts tipus i les universitats catalanes estan en general bastant ben posicionades, malgrat tot. Segon, sobre el rànquing de Xangai, les dues que estaven entre les 200 primeres, una ara està a la 201. És a dir... Tampoc ha baixat tant. No cal que ens, alarmem. Que ens alarmem més del compte, no? I per altra banda, se sap que en el rànquing de Xangai últim han irromput, no sé si 20 o 30, universitats del món àrab, que no hi eren, i que són les que amb diners... Universitats que tenen un rerefons econòmic bastant... I juguen a captar talent de gent que publica molt. Això els ha fet pujar. Per tant, hi ha hagut un moviment conjuntural que ha fet que es produís aquest corriment, però per altra banda, jo estic convençut que les universitats de Catalunya, tant les públiques com les privades, estan en un alt nivell, són competitives, capten recursos, tenen talent i són capaces de fer docència i recerca de molta, molta qualitat. Tanta qualitat tenen les universitats catalanes que, segons indiquen les dades d'inserció laboral dels titulats universitaris, tenen un alt percentatge. Sí, l'ACU ha fet, l'Agència de la Qualitat Universitària, ha fet una enquesta d'una mostra de 40.000 i d'aquesta enquesta en dedueix que la ocupabilitat dels graduats i graduades de les universitats catalanes és de prop del 95%. És a dir, això en diríem plena ocupació. Hi ha un petit matís, que és que els que tenen un màster o un doctorat a vegades no se senten prou reconeguts pel nivell que tenen. Tenen feina, però diuen, home, però jo sóc doctor, potser podria tenir una feina una mica més ben pagada, però ja estic bé com estic perquè si no, no tindria feina. Sí, és més tema de l'experiència, del recorregut. I de qualificació, no? Però, per tant, és fals que les universitats siguin una fàbrica de parats. Feu molts advocats i no sé què. No, és fals. I tot això és molt important. Si es fan molts advocats és perquè a la societat fan falta molts advocats. Exactament. També una de les altres qüestions que indiquen aquest avenç en les universitats és la igualtat d'oportunitats. Ara fa 7 anys les carreres universitàries costaven fins a 2.000 euros més. Sí, estudiar és car. Estudiar a Catalunya és menys car que en alguns països europeus, però segueix sent car. Hem introduït correccions, sí, algunes venen per normativa general, d'altres perquè el govern així ho ha volgut. I per tant hem començat a introduir mesures d'igualtat que ajudin a cobrar d'una forma equitativa i eliminar determinats obstacles. Hi ha el tema de les matrícules d'honor dels cicles formatius que no tenien matrícula gratuïta i ara en tenen. Sí, abans els batxillerats, les persones que tenien matrícula d'honor al batxillerat, tenien la matrícula gratuïta, i els dels cicles formatius no. I ara sí. I ara ho hem equiparat, no? O el sobrecost de les segones titulacions, o mesures per combatre la violència masclista. A poc anem introduint mesures que afavoreixen l'equitat. Sobre si l'horitzó és la gratuïtat absoluta, jo sóc partidari de la gratuïtat, però la gent ha de saber que tot el que es rebaixa de les taxes universitàries, el govern ho paga a les universitats com a compensació. Per tant, a més gratuïtat, més factura directa del govern cap a les universitats. Si no hi ha una millora en el finançament, la plena gratuïtat no és possible.
És a dir, això és com el transport públic subvencionat o no. Si te'l subvencionen al 100%, és gratuït, algú ho ha de pagar. Però algú ho paga. Algú ho ha de pagar. Per tant, som partidaris de la gratuïtat si ens ho paguen, perquè nosaltres ho puguem pagar a les universitats. Ja paguem una part, però per arribar a la plena gratuïtat necessitem més recursos. I a poc a poc s'aniran aconseguint aquests recursos. A l'altra banda de la moneda, però, per exemple, aquí a la inauguració del curs acadèmic de la Universitat de Girona, tant aquest any com el passat, va haver-hi una protesta per l'assetjament de professors cap a alumnes. I també, sobretot aquí a la Universitat de Girona, es queixava molt de l'encobriment de la cúpula directiva en aquests casos. Com sí, està el tema? En això hem estat molt clars i molt contundents. Hem, conjuntament amb el Departament d'Igualtat i Feminismes, presentat a les universitats perquè l'adoptin un protocol guia d'actuacions en casos d'assetjament. El que es tracta és de respondre als casos amb diligència deguda i amb garanties per a les víctimes i amb la, diríem, garantia per l'assetjador de que tindrà un judici just, és a dir, que una actuació garantista també. Això vol dir que no es pot precipitar, com que no es pot precipitar, a vegades la gent es queixa de lentitud en la resolució dels problemes. No vull entrar en el cas específic de Girona, perquè hi ha noms i cognoms, hi ha professors implicats. Sí que tinc clar que hem de ser contundents i hem d'erradicar aquesta qüestió. Venim d'una societat patriarcal, aquesta societat patriarcal durant molt de temps ha propiciat actituds masclistes, això ho hem de combatre, però és evident que hi ha encara escletxes. Hem de combatre aquestes escletxes i hem de ser implacables amb els assetjadors. I canviant de tema i anant a la recerca, tenim problemes en recerca aquí a Catalunya? Depenem molt del govern espanyol? No, perquè a Catalunya, des de l'any 2002, es va crear un sistema propi de recerca, que són els centres CERCA, que n'hi ha 44 en aquests moments, que són molt potents, molt competitius, amb alta capacitat d'investigació, amb molta capacitat de captació de recursos competitius, tant en el conjunt de l'Estat com convocatòries del European Research Council, i Catalunya, en el conglomerat dels seus 44 centres CERCA, està en un rànquing europeu de captació de recursos europeus en el tercer o el quart lloc. Sí, que som dels pioners. Estem a la punta de la recerca. I en la captació de recursos, per exemple, les últimes beques del European Research Council, les inicials, Catalunya s'ha endut el 52% del total de les que s'ha endut l'Estat espanyol. Per tant, el percentatge del pes de la recerca de Catalunya és, respecte a l'Estat, molt alt i és competitiu respecte a la mitjana europea. I es fa molt bona recerca. I encara una altra cosa que jo crec que és important. A vegades es parla de la fuga de talents. I aquests últims dies ha sortit allò, la notícia, i algun diari de Barcelona n'ha fet editorial. El cost de la fuga de talents és altíssim. D'acord, hi ha gent que ha de marxar i que troba feina a l'estranger i que aquí no en troba. Però resulta que en els centres de recerca de Catalunya el 30% són estrangers. Per tant, hi ha gent de fora que troba feina aquí. No és tant un problema de fuga de talent, sinó de globalització. Exactament, i per tant... Uns van allà i els altres venen aquí. I això vol dir que sortir és bo sempre que entre tots siguem capaços de garantir un bitllet d'anada i tornada. Els nostres fills i els nostres nets, és bo que surtin i que vagin, no sé, a Londres o a Copenhague o a París o a Estocolm o a Maastricht a estudiar un màster, a fer un Erasmus, a fer el que sigui, i han de poder tornar. N'hi ha que no tornen perquè es casen allà o troben un lloc de treball molt bo o si queden 10 anys i els hi agrada i s'enyoren però els hi costa de decidir-se perquè aquí cobrarien menys. Però l'oportunitat de tornar hi ha de ser. Hi ha de ser. I això és el que hem d'afavorir per aconseguir que quedi clar que no estem desperdiciant talent, sinó que
la globalització homogeneïtza el talent. Està repartint el talent. Exactament. I ja per anar acabant, com a exbatlle de Girona, com veu la situació política actual de la ciutat? Jo crec que no hauria d'opinar sobre la situació política de la ciutat de Girona. És veritat que el resultat de les últimes eleccions municipals va donar un guanyador molt ajustat, però va donar un pacte. Aquest pacte és entre la força política que ha donat lloc a l'alcalde Salelles, més dues altres forces polítiques que són Junts i Esquerra Republicana de Catalunya. De tal manera que el que hem de veure i el que analitzem, els que ens ho mirem una mica des de fora, és... Com dèiem abans, la perspectiva llunyana, sí, i la propera. Com funcionarà aquest pacte de forces polítiques a vegades contradictòries. És a dir, què uneix i què separa Junts de Guanyem? O què uneix o què separa Guanyem d'Esquerra Republicana de Catalunya? Jo parlo sovint amb en Quim Ayats, per raons òbvies, perquè sóc membre d'un govern ara d'Esquerra Republicana de Catalunya, tot i que jo sóc independent i no milito en cap partit polític, però hi parlo sovint. Parlo també sovint amb en Lluc Salelles, perquè som amics de fa temps i perquè, a més, el seu pare havia sigut regidor amb mi, per tant, hi ha un fil conductor. Parlo menys amb la Gemma Geis, però parlo amb la Sílvia Paneque. Vull dir que els conec a tots, sóc amic amb tots i no vull parlar malament de ningú. Simplement observo i vull veure què passa. I ja que hem parlat en un moment donat de la neteja, si creixés la imatge de que Girona torna a ser una ciutat bruta, que sé que aquest és un tema que l'equip de govern té al cap, perquè ha de canviar l'utillatge i l'equipament de l'empresa de neteja, ha de canviar els camions i tots els uniformes, etc. Ho ha de fer ràpid i ha d'aconseguir revertir la sensació de que la ciutat ara està més bruta que fa uns anys. No vull opinar, no ho sé, simplement dic s'ha de corregir allò que a vegades no funciona prou i tothom serà un observador atent. Jo aquí exerceixo més de ciutadà que de polític. Doncs Joaquim Nadal, moltes gràcies per acompanyar-nos avui. Gràcies, hem parlat d'aquest llibre, hem parlat de política, hem parlat de Girona i jo aquests dies sóc feliç perquè aquest és un llibre que, tot i que ha tingut una distribució complicada per un problema de la distribuïdora, però ara n'hi ha a les llibreries i està fent un bon mercat de Nadal, ja ha passat, i un bon mercat de Reis encara per passar. Doncs vostès ja ho saben, aquest llibre seria un bon regal pels Reis, que és d'aquí res. Nosaltres hi tornarem demà amb més entrevistes. Que passin una bona nit.